Acabada la interpel·lació, passem al següent punt de l'ordre del dia, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre el sistema d'arxius de Catalunya, presentada pel grup parlamentari Socialistes Units per Avançar. Té la paraula per exposar-la el diputat senyor Rafael Bruguera. Amb la vènia, president, conselleres, consellers, diputades i diputats, bon dia. Parlar d'arxius i de gestió documental no és només una qüestió tècnica de planificació adequada de la documentació que generen les administracions a partir del principi de transparència, sinó que és també parlar d'un dret fonamental de la ciutadania, el dret a la informació, a l'accés a la documentació i a la memòria col·lectiva. I en aquest sentit, el món arxivístic i documental de Catalunya ens demana, crec que ens exigeix i té dret a reclamar que intentem posar-nos d'acord grups parlamentaris i govern a través del debat, el diàleg, la negociació i la transacció per dibuixar un camí, un full de ruta que des d'una visió global i transversal proposi mesures i eines per millorar el sistema d'arxius i gestió documental del nostre país. I avui en tenim una oportunitat d'or per fer-ho. Nosaltres entenem la política no només com la confrontació legítima d'idees, sinó també com la capacitat de dialogar i posar-se d'acord amb qui pensa diferent. És públic i notori que el grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar som crítics, a voltes molt crítics, amb molts dels aspectes de la política cultural del govern, començant pel pressupost del Departament de Cultura. No és de rebut, creiem, que un país com el nostre, amb llengua pròpia i equipaments culturals de primer nivell, tant en l'ordre nacional com internacional, només destini el 0,7% del seu pressupost a la cultura, quan aquest hauria de ser el 2%. I el pressupost no nat del 2019 tampoc millorava, malauradament, aquesta situació. Però hi ha elements nuclears de la política cultural que requereixen fer l'esforç, que fem l'esforç, per arribar al màxim acord possible. Un d'ells és el Consell Nacional de la Cultura i de les Arts. Esperem que en els propers dies o setmanes puguem resoldre la renovació dels seus membres, dels membres del plenari, i a partir d'aquí modificar la llei, actualitzar-la, la llei que el regula, per convertir-lo en una peça clau de les polítiques culturals de casa nostra. Un altre tema en el que és imprescindible, creiem, posar-nos d'acord, o intentar-ho almenys, és el que debatem avui: el sistema d'arxius i gestió documental de Catalunya. En la interpel·lació vàrem posar a la consellera 12 temes, vàrem exposar 12 temes vinculats al sistema arxivístic i documental, que es corresponen amb els 12 punts de la moció. Des del desenvolupament del sistema d'arxius de Catalunya, la potenciació dels arxius municipals, la reforma i diversificació de la xarxa d'arxius comarcals, el paper de l'Arxiu Nacional de Catalunya, la necessitat d'una estructura orgànica del sistema d'arxius de Catalunya, començant a curt termini, creiem, per dotar la plaça vacant de la Subdirecció General per passar més endavant a la creació de la Direcció General en un departament més transversal que no pas el de Cultura, l'impuls del paper del Consell Nacional d'Arxius i Gestió Documental, la consolidació del paper de la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria Documental, la implantació d'un protocol de gestió de la documentació electrònica de la Generalitat, la necessitat d'un Pla Nacional de Preservació Digital, l'elaboració d'un protocol d'adquisicions de fons del patrimoni documental, la necessitat de revisar el Pla Nacional de Fotografia i, evidentment, resoldre els temes pendents amb l'administració de l'Estat en matèria arxivística. De fet, en el rerefons de la nostra moció hi ha tres elements essencials que vull subratllar. En primer lloc, passar del concepte d'arxiu històric al concepte de gestió documental integral. En segon lloc, entendre els arxius locals, és a dir, tots els arxius de tots els municipis de Catalunya, com la base del sistema, com la base de la piràmide de la gestió documental i del sistema d'arxius de Catalunya. I en tercer lloc, la necessària cooperació de totes les administracions, Generalitat, Diputacions, Consells Comarcals i Municipis, per fer-ho possible. La moció va de tot això, amb esperit crític i, si volen, també autocrític, però amb voluntat de compartir el full de ruta que els comentava abans. Nosaltres creiem que hem fet la feina amb honestedat i creiem que també amb rigorositat.
volent ser útils i propositius, arribant a proposar des del Parlament allò que creiem que no ha fet el govern en matèria arxivística que ha estat governar. Esperem que els grups parlamentaris hi diguin la seva i, finalment, donin el vistiplau a aquest ambiciós full de ruta. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Té la paraula per defensar les esmenes presentades en primer lloc i en nom del grup parlamentari de Ciutadans, el diputat senyor Héctor Amelló. Gracias, presidente, diputados, diputadas, consejeros, conselleras. En Ciudadanos apostamos por la modernización de las instituciones españolas y eso implica también este Parlamento de Cataluña y, por supuesto, el resto de la administración autonómica de nuestra comunidad. De este proceso de modernización no puede quedar al margen el marco regulatorio e institucional para la gestión de archivos y documentos y el control de la información pública. Sin duda alguna, el sistema de archivos de Cataluña debe ser un sistema integrado y coordinado de los centros de gestión documental. El objetivo principal de la política en materia de archivos es mejorar la eficiencia en la gestión de los documentos y fondos de archivo, tanto los históricos como la ingente cantidad de documentación que se produce actualmente en la administración autonómica y también en la local. La política de archivos debe asegurar el acceso, debe asegurar la seguridad, la disponibilidad, la confidencialidad y también la conservación de la documentación, pero también se debe cumplir con los derechos y las obligaciones derivados de la normativa sobre transparencia y acceso a la información pública y buen gobierno. Y hablando de transparencia, información pública y buen gobierno, quiero hacerles mención a una cuestión, porque menudo lío montaron, en la elección de los miembros de la Comisión de Garantías de Acceso a la Información Pública. Supongo que se acuerdan. Esa comisión donde los miembros debían ser juristas, especialistas en derecho público y técnicos en materia de archivos y gestión documental, de reconocido prestigio y donde debían contar con más de 10 años de experiencia. Y es que los candidatos elegidos manifestaron una falta de conocimientos y una experiencia profesional en materia de archivos y gestión documental. Imagino que se acuerdan, porque menudo menosprecio a la ley de transparencia. En el sistema de archivos de Cataluña juegan un papel importantísimo los archivos municipales, no solo aquellos de los municipios de más de 10.000 habitantes, como marca la ley de archivos y gestión documental, sino la de todos los municipios de Cataluña. Y es imprescindible dotar de recursos y herramientas, tanto materiales como humanas, de apoyo que garanticen los servicios de archivos, su gestión, su mantenimiento, su coordinación y su cooperación. Pero miren, no voy a tener tiempo en estos 5 minutos para tratar en profundidad un tema tan complejo como es el sistema de archivos de Cataluña, ni poder comentar todos los puntos de esta moción, pero sí que quiero recalcar algunos puntos que nos parecen interesantes. La realidad es que gran parte de la ley de archivos y gestión de documentos está sin desplegar. Y a duras penas se cumplen los reglamentos derivados de ella. El censo de archivos está sin finalizar, el registro y el mapa de archivos de Cataluña está lejos de culminarse, falta apostar decididamente por la potenciación, coordinación y cooperación de los archivos municipales, el Consejo Nacional de Archivos y Gestión Documental o la Comisión Nacional de Acceso, Evaluación y Selección Documental no están consolidados y falta mucho, como les decía, para alcanzar la excelencia en materia de transparencia, acceso a la información y buen gobierno. Visto este preocupante panorama, no nos sorprende que hoy tengamos que venir aquí a debatir una moción para instar al Gobierno a desplegar una ley y dotarla de los recursos materiales y humanos para que se haga efectiva. Y no nos sorprende porque la vida política de este Gobierno, separatista, está bajo mínimos en materia ejecutiva y en materia legislativa. La única prioridad que han tenido los gobiernos separatistas, este y los anteriores, es usar todas sus energías en liquidar la democracia, saltarse la Constitución, fracturar la sociedad, secuestrar el Parlamento buscando el enfrentamiento tanto entre catalanes como un choque frontal con el resto de España. Miren, respecto a otros puntos de la moción, me gustaría también hablarles del archivo de la Corona de Aragón. El archivo de la Corona de Aragón pertenece al Reino de España y es patrimonio histórico de todos los españoles. El archivo debe ser custodiado por el Gobierno de España, que debe preservarlo y velar por su completa integridad.
El Archivo de la Corona de Aragón es una de las instituciones archivísticas más antiguas de Europa y es uno de los fondos documentales más importantes que existen en nuestro continente. La finalidad del Archivo de la Corona de Aragón es custodiar, conservar, organizar y difundir la documentación que ha ido acumulando desde hace 7 siglos. Pocos archivos cuentan con tantos materiales y de tanto valor histórico para ser analizados. El archivo está gestionado actualmente con profesionalidad y con rigor histórico. Desde Ciudadanos no permitiremos que el Archivo de la Corona de Aragón vuelva a sufrir intentos por parte de los partidos nacionalistas de reescribir la historia a su antojo, en un ejercicio revisionista puesto siempre al servicio de sus particulares intereses ideológicos y de intoxicación política. Y, por cierto, cuando vean al señor Torra, me gustaría que le dijesen o que le dijeran que sus artículos de contenido xenófobo no tienen cabida en ningún archivo, solo en el de la vergüenza, y el manifiesto Koiné tampoco. Muchas gracias. En nom del grup parlamentari republicà, té la paraula el diputat senyor Ferran Simit. Bon dia, gràcies, president, consellera i conseller i consellera. El que el diumenge, per cert, ens trobarem visitant un arxiu, l'arxiu de Poblet, casualment. Usted es socio de Òmnium INC, doncs, en el meu cas particular, sí. Però avui no parlarem de l'Assemblea Nacional Catalana, sinó que parlarem doncs, de l'Arxiu Nacional de Catalunya, parlarem dels diferents arxius comarcals i locals, i que al cap i la fi, conjuntament els museus representen el que som, és la nostra memòria. Del que érem, del que en funció de com els tractem, també ens diu del que som. De la mateixa manera que ens diu el que som, com tractem la natura, com tractem els animals. I tot arxiu és patrimoni perquè sí. I per això vull agrair al diputat Bruguera doncs, que hagi presentat aquesta proposta, també tal com ho ha exposat, perquè crec que ja ha parlat i ha tocat gairebé tots els temes. O sigui, nosaltres complementarem la seva intervenció. Per tant, moltes gràcies, no només per això, sinó també per la possibilitat de transaccionar conjuntament amb el diputat Ten de Junts per Catalunya. Tot és patrimoni, ja ho sabem, forma part de la nostra memòria. Jo no sé si a l'Arxiu Comarcal del Solsonès trobarem un còdex perdut de Leonardo da Vinci o a l'Arxiu Comarcal del Montsià trobarem algun còdex mai pendent de trobar, però sí que a l'Arxiu Comarcal de Segrià segurament hi trobaríem doncs, la revista Tots del Col·legi Episcopal de Lleida o a la revista El Francolí a l'Arxiu Comarcal de la Conca de Barberà. Els arxius, malgrat el que es digui, no han de ser espais per emmagatzemar paper, sinó que han de ser oberts a la ciutadania i no llòbrecs, espais moderns i no plens de naftalina, espais de preservació i de divulgació. I els que som usuaris d'arxius hem pogut anar veient, tant a l'hora de fer donacions, a l'hora de consultar-ho, com ha anat modernitzant-se i digitalitzant-se. Malgrat els malgrats, perquè ja sabem que tot el que acaba amb tura, natura, agricultura i cultura, doncs ja saben els consellers i les conselleres respectives que estan infradotats pressupostàriament. Els arxius són espais de memòria i els vull explicar alguns casos. L'arxiu policial de Guatemala, en el qual la cooperació catalana hi ha ajudat bastant, es van quedar arraconats i gràcies a això, malgrat que la policia no se n'en recordava que els tenia, ens ha permès identificar botxins i sobretot recuperar la memòria de víctimes que durant els anys 80 van perdre la vida en aquest país centreamericà, en el qual desenes de milers de persones als anys 80 sobre la dictadura de Ríos Montt van patir persecució, tortura i desaparició. Els arxius de l'Estasi de la República Democràtica Alemanya, que com sabem mig país, espiava mig país, com és la pel·lícula La vida dels altres, que no sé dir en alemany, o els arxius també que es van trobar del Pla Còndor a Paraguai, que les dictadures del consum feien servir per eliminar tot el tema que era la persecució política i els dissidents polítics. Però no sempre hi ha hagut la sort de trobar aquests arxius. Tenim una persona que encara està entre nosaltres, que es diu Rodolfo Martín Villa, que era el ministre de Governació franquista i també durant la transició, que va ser el responsable d'eliminar els fitxers del Movimiento, que va obligar els ajuntaments a eliminar els fitxers dels militants falangistes i que el 19 de desembre del 77 va eliminar les fitxes polítiques elaborades pel DERT, la Delegación del Estado para la Recuperación de Documentos.
que era la responsable de fer les fitxes polítiques per justificar les persecucions policials. Ho dic perquè no sé si jo el soni, ara casualment que tenim una cosa al Tribunal Suprem televisada dia a dia, i que deia així: su cometido, que no era otro que la apropiación, custodia y clasificación de todo tipo de documentación procedente de archivos de las administraciones públicas, entidades y personas hostiles y desafectas al movimiento nacional, y que sean susceptibles de suministrar al Estado información referente a la actuación de sus enemigos. Tots aquests documents, gran part d'aquests, del DERB, van ser el que va ser conegut com l'espoli dels arxius de Salamanca, que el Josep Coranyes, com saben, també va estudiar-ho. El juliol de l'any 39 van marxar, després de 1.690 registres oficials, més de 160 tones de documents, de molts ciutadans i de 120 ajuntaments, alguns d'aquests esmentats a la moció del diputat Bruguera, en aquest cas, que ho esmenta. Molts d'aquests documents van arribar a Salamanca, però molts altres no. Molts van ser cremats. Com saben, la biblioteca de Pompeu Fabra, conegut membre d'un CDR i d'un escamot i comando violento, va ser cremada. Molts altres documents van ser fets pasta de paper. I així van prendre gairebé el 90% de tota aquesta documentació. I lògicament l'objectiu d'aquesta documentació no era conservar-la, classificar i posar a disposició dels investigadors del Fons Documental, sinó de fer unes fitxes del qual se'n van fer fins a 3 milions. 3 milions de fitxes policials. Som memòria, hem de vetllar pel manteniment del seu futur a la seva accessibilitat, i per això és molt important que tot plegat quedi constància del nostre passat, perquè ens digui d'on som, cap on anem, però també del patrimoni present. I per això, ara que farà un any que tenim molta gent a la presó, no en tinguin cap dubte que les desenes de milers de cartes que han anat rebent els nostres presos, les nostres preses polítiques, passaran a formar part dels arxius. Com també no tinguin cap mena de dubte aquesta samarreta de suport a la Dolors Bassa, que passarà a formar part de l'Arxiu Comarcal del Baix Empordà. I dit això, hi donarem suport als diferents punts, aquells que no hem arribat a transaccionar, i endavant amb el suport amb els arxius. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. En nom del grup parlamentari Junts per Catalunya, es el tornarà el diputat senyor Francesc Ten. Gràcies, president, conselleres, conseller. Consellera Borràs, des d'aquesta primera bancada nosaltres sí que trobarem a faltar el seu somriure. Em faig meves les paraules que ahir Lluís Font deia, parlant de vostè com a consellera constructora de cultura i de coneixement en batalla pel llenguatge i convençuda que la cultura ens ha de fer més lliures i més desvetllats. Dit això, el meu agraïment. I també volia fer arribar l'agraïment, d'una altra manera, al diputat Rafael Bruguera per la seva cordialitat, la voluntat d'arribar a acords en aquesta moció i la seva actitud proactiva per tal de seguir aquesta moció subsegüent sobre el sistema d'arxius de Catalunya. Joan Boades, arxiver municipal a Girona, diu que, contràriament al que la gent es pensa, parlar d'arxius és parlar de compromís pel futur. Una mica en línia amb això, aquesta moció també està en un compromís pel futur del món dels arxius, de l'arxivística i del sistema d'arxius de Catalunya. En aquesta moció es fa referència, una moció llarga, una moció en la qual nosaltres hem presentat conjuntament amb el grup republicà 18 esmenes, una moció que parla, com no podia ser d'una altra manera, doncs, del sistema d'arxius de Catalunya, de la xarxa d'arxius comarcals, dels arxius municipals, de la punta de la piràmide d'aquest món arxivístic català, que és l'Arxiu Nacional de Catalunya, d'altres arxius, del CENS, del MAPA, etc. Nosaltres hem treballat aquesta moció, agraeixo també des del departament la feinada ajustar com ja sabeu a vegades, doncs, punts, paraules, edicions, etcètera, etcètera. Nosaltres hem volgut incorporar, com no podia ser d'una altra manera, la feina que ja està fent el Departament de Cultura, que és el Pla d'Arxius i Gestió Documental 2019-2020.
el pla d'arxius i gestió documental és l'actuació central de la legislatura en matèria d'arxius i la resposta ordenada que des del Departament de Cultura es vol donar a un sector complex i en procés accentuat de canvi. Moment que aprofito també per recalcar la quantitat de molt bons professionals, algun d'ells avui aquí, que ens d'arxivers i documentalistes que hi ha en el sector. Per tant, molts punts d'aquesta moció ja són reflectits en el pla d'arxius. El pla d'arxius i gestió documental ja parla de revisar les polítiques del govern de la Generalitat, parla d'elaborar un pla estratègic quadriennal, parla de conèixer l'entorn, pensar i compartir una visió dels arxius, parla de revisar, completar i actualitzar el sistema d'arxius a Catalunya a partir de la seva valoració i diagnosi. Per tant, moltes de les coses doncs, han coincidit des de la moció en el pla d'arxius i això ha ajudat, per tant, a que fos una moció doncs, treballada i que em sembla que arriba a un bon port, excepte en un parell de punts que jo volia aprofitar per recalcar. Vam parlar aquí, justament, arran dels papers de Salamanca, de la disposició addicional tretzena que l'Estatut, i en aquesta moció dels papers de Salamanca, a petició del grup socialista, incorporàvem la literalitat de tota, però el sentit d'aquesta literalitat íntegra no ha pogut ser incorporat, no sé per què, no sé per quines contradiccions en la totalitat d'aquest punt d'avui. El punt 12c, ens hi falta doncs, la integració dels fons propis en el sistema d'arxius de Catalunya, i això ho trobem a faltar i volíem posar-ho en evidència ara. Igual que no ha estat acceptada una esmena d'edició en la qual nosaltres instàvem a l'administració de l'Estat que doti de mitjans tècnics i infraestructures que facilitin la consulta pública dels fons documentals del Govern Civil de Barcelona. Aquests fons documentals que estan en un parc mòbil de titularitat de l'Estat amb dificultats de consulta i dificultats doncs, de conservació sense facultatius, i em semblava que era un bon moment també en consonància amb aquesta moció dels papers de Salamanca doncs, per incloure-ho aquí i continuar treballant, com deia ja justament la com deia ja justament la moció de la qual em refereixo, el Parlament insta el govern a continuar treballant perquè es faci efectiva la disposició addicional tretzena, etc, etc. És a dir, en aquella sí i en aquesta no, en aquests dos aspectes, però el got el veiem més que mig ple, en consonància ja amb la política del Departament pel que fa a la resta de punts de la moció. Res més i moltes gràcies. Gràcies, diputat. En nom del grup parlamentari de Catalunya en Comú Podem, és el torn ara de la diputada senyora Iolanda López. Gràcies, president, diputats, diputades, consellera. Como decía el otro día, durante la interpelación, el compañero del PSC, los archivos son unos equipamientos poco conocidos y poco utilizados por la ciudadanía, comparados con bibliotecas o museos. Y a pesar de que se ha asociado el patrimonio documental al pasado, la realidad es que no solo son archivos históricos, sino de documentación que se genera día a día. Por tanto, el acceso público a ellos no deja de ser una premisa del Estado de Derecho y del fortalecimiento democrático. Los archivos no solo son vitales, sino necesarios, porque son el testimonio del actuar de una persona, organización o sociedad, más aún cuando se trata de una dependencia pública o determinada gestión de gobierno. La UNESCO desarrolló el 10 de noviembre de 2011 la Declaración Universal sobre los Archivos para mejorar la comprensión y conocimiento de los archivos entre el público en general y los que toman decisiones o los generan. Reconoce a los archivos como evidencia y hace hincapié en el papel clave de los archivos para garantizar la transparencia administrativa y la responsabilidad democrática. Por eso, desde Catalunya en Comú Podem coincidimos con la preocupación por el manejo de los archivos y la transparencia de la gestión documental. Y nos preocupa también que el Gobierno haya desplegado todo lo necesario para hacer efectiva la Ley de Archivos y Gestión de Documentos, para dar cumplimiento a sus disposiciones o que no haya estructurado el sistema de archivos de Cataluña,
que no se haya finalizado el censo de archivos y no se haya avanzado en la creación del registro de archivos o el censo de patrimonio documental. Nos preocupa que el Gobierno haya apostado por el impulso y la innovación en gestión documental, que no haya hecho el mapa de archivos que marca la ley o la red de archivo. Como también nos preocupa que exista falta de diálogo con los profesionales del sector. En el pasado pleno, en la respuesta de la consellera a la interpelación, nos contó qué es lo que planeaba hacer. Pero hubiese estado bien que antes de irse hubiese hecho algo, al menos aquello que manda la ley. Y es curioso, porque durante su primera comparecencia, consellera, prometía un carné de cultura y no ha hecho nada al respecto. Hablaba de avanzar sobre el plan de lectura 2020 y tampoco. Hablaba de un plan estratégico de monumentos y yacimientos y tampoco. Y ha podido hablar de la aplicación del Estatuto del Artista gracias a la existencia del Grupo Parlamentario Unidos Podemos en Comú Podem, en el Congreso de los Diputados. Y también hablaba usted en aquella intervención sobre la ley de patrimonio, de la cual tampoco ha hecho nada, y mucho menos sobre la revisión del sistema de archivos que también prometió. El balance de la inacción respecto a estos temas, y en concreto, en este caso, al sistema de archivos de Cataluña, es una muestra más del desgobierno y es una muestra más de la inacción de este gobierno. Las disposiciones de esta moción se centran en instar al gobierno a que cumpla la ley 10 de 2001, lo que no deja de ser preocupante, pues muestra la negligencia del gobierno en cumplir con sus obligaciones legales, al punto de que en este Parlamento nos vemos obligadas a presentar mociones para lograr su cumplimiento. Lo mismo ocurre con la ley del 19 de 2014 sobre transparencia, acceso a la información y buen gobierno. Por otro lado, en esta moción se proponen medidas que ya han sido objetos de otras mociones en este Parlamento, por lo que se trata simplemente de llover sobre mojado, para intentar a ver si este gobierno se le da en algún momento por cumplir con sus obligaciones y empezar a gobernar. Y al igual que estamos de acuerdo de la necesidad del despliegue de la ley del archivo y gestión de documentos, estamos de acuerdo en cada uno de los puntos de esta moción, como por ejemplo la necesidad de que el gobierno se marque como tarea pendiente el fortalecimiento de la estructura orgánica del sistema de archivos, así como el despliegue de políticas de cooperación con las diputaciones y de apoyo con los municipios para garantizar el servicio. Además de apoyarse en la red de archivos comarcales para diseñar con las diputaciones una estrategia de asesoramiento, apoyo y prestación de servicio a los municipios pequeños en materia archivística, entre otros. Votaremos a favor de la moción. Muchísimas gracias. Gràcies, diputada. En nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, és el torn ara de la diputada senyora Natàlia Sánchez. Gràcies, president. Intervindré des d'aquí l'escó. De forma molt breu, les diferents intervencions que han fet els grups parlamentaris en bona part hi estem d'acord, com també estem d'acord en bona part de la moció que presenta el Partit Socialista. Afegir simplement un agraïment concret i clar també a tot l'equip de professionals de la documentació, a les arxiveres, que són les garants d'aquesta conservació de la memòria, com ja s'ha dit, d'aquesta conservació de la història, i simplement aprofito que tinc la paraula per no dedicar-hi més temps, però demanar el vot separat del punt 12D de la moció. Molt bé, gràcies, diputada. Queda recollit. En nom del seu grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya té la paraula ara el senyor Alejandro Fernández. Sí, moltíssimes gràcies, president. Simplement aprofitar també aquesta intervenció per posicionar el vot i demanar votació separada en els punts 5 en el seu encapçalament, el 5A i després els 12 C, D i E. I traslladar que en aquests punts serà abstenció, tret del darrer, on entenem nosaltres que la reivindicació pot ser justa i no ho dubtem pas, però sempre hem defensat que en aquestes qüestions s'ha de partir del principi de reciprocitat. És a dir, aquí a Catalunya reclamem unes coses que després els neguem a d'altres comunitats espanyoles quan les coses ens afecten a nosaltres, i no podem pensar que en aquesta vida només tenim drets nosaltres en condició de catalans que la resta no tenen. Gràcies.
Gràcies, diputat. Ara, per posicionar-se sobre les esmenes, el torn de nou del diputat senyor Rafael Bruguera. Gràcies, president. Bé, hem arribat a un acord d'una manera o d'una altra amb 16 de les 18 esmenes que havia presentat Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, i per tant vull agrair doncs, als diputats Ten i Civit també per la reciprocitat i per la bona entesa. I pel que fa a les quatre esmenes de Ciutadans, doncs, també n'hem transaccionat una, amb dues no ha estat possible i amb una tercera doncs, podríem dir que hi ha hagut acord, malgrat que la transacció l'hem feta amb els grups que donen suport al govern. Jo voldria acabar, consellera, per recordar unes paraules que fa molts anys li vaig sentir a José María Mendiluce. No sé si són d'ell, però en tot cas a mi m'han quedat com seves. Va dir: la política no és l'art del possible, sinó la política és l'art de fer possible el necessari. Jo crec que avui hem fet política, jo crec que avui hem intentat que sigui possible una necessitat, en aquest cas concreta, pel que fa al servei, al sistema d'arxius i gestió documental de Catalunya, i li demano, consellera, que a Madrid també faci política, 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 i per tant ajudi a fer possible el necessari. I el necessari és resoldre un problema polític molt greu que tenim en aquest país i que només ho podem fer a través del diàleg entre qui pensa diferent. Gràcies. Gràcies, diputat. Hem cridat a votació. S'ha demanat votació separada dels punts 5, l'encapçalament, i 5A, 12C, 12D i 12E. Alguna petició més? Tots aquests per separat, sí. No? D'acord. Votem, per tant, primer el punt 5, l'encapçalament del punt 5. Passem a votar el punt 5. Comença la votació. L'encapçalament del punt 5 queda aprovat per 86 vots a favor, cap en contra i 39 abstencions. Passem ara a votar el punt 5A. Comença la votació. El punt 5A queda aprovat per 86 vots a favor, cap en contra i 39 abstencions. Passem ara a votar el punt 12C. Comença la votació. 12C. El punt 12C queda aprovat per 23 vots a favor, cap en contra i 101 abstencions. Passem ara a votar el punt 12D. Comença la votació. El punt 12D queda aprovat per 122 vots a favor, cap en contra i 3 abstencions. I passem ara a votar el punt 12E. Comença la votació. El punt 12E queda aprovat per 82 vots a favor, 39 en contra i 3 abstencions. I passem ara a votar la resta de la moció. Comença la votació.
La resta de la moció queda aprovada per unanimitat, és a dir, 125 vots a favor, cap en contra i cap abstenció. Suspenem la sessió fins a 3:45 de la tarda. Gràcies.